tot l'equip de del Toll i Teixoneres, la felicitat d'haver fet un altre any històric, i ja en són 20, són 20 anys de projecte, que amb la descoberta de les noves restes de Neandertal demostren la importància d'aquest jaciment, demostren el bon olfacte d'en Jordi i de l'Eudald quan varen decidir que aquest projecte s'havia de reprendre. Ara fa, bueno, va començar fa 20 anys, però fa més de 20 anys que brandavo i que intentavo venir. En aquests moments a Catalunya, no sé, hi ha com una explosió, bueno, durant molts anys pràcticament no s'havien trobat restes humanes, aquests últims anys, la veritat, se n'estan localitzant forces, vull dir, bueno, i cadascun fent els seus estudis, vull dir que està francament bé, i, bueno, i això dona sentit a donar el suport a la recerca, a l'arqueologia catalana. M'agradaria recordar, doncs, aquests 20 anys que portem aquí excavant, i sobretot agrair el suport que hem tingut des del Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya i també des de l'IPES com a institució en la qual estem adscrits, doncs tot el suport que hem anat rebent durant aquests 20 anys. I, òbviament, com no podia ser d'una altra manera, doncs el poder sentir-nos tan a gust al poble. Doncs ja fa 7 anys, no? El 2016, que va ser quan nosaltres estàvem molt contents perquè ja començàvem a tenir uns resultats molt importants del que eren la vida dels neandertals a la zona del Moianès, i de sobte doncs va aparèixer la dent del nen, no? Quan va aparèixer la dent d'aquest infant, ràpidament vam començar a plantejar-nos, ja no com a paleoantropòlegs, a veure quin era el paper, o com a genetistes, no? Quin és el paper d'aquest nen dins del món neandertal, sinó nosaltres com a arqueòlegs molt més modests vam començar a plantejar-nos quin era el comportament dels neandertals del Moianès, no? Van anar apareixent més dents. Malauradament, l'any 2017 va ser un any una mica complicat. Ja teníem la roda de premsa convocada perquè havien sortit 3 dents més. El senyor alcalde ens pot explicar l'anècdota d'una d'elles, precisament. Tot va ser 2 dents que pertanyien a un altre infant, completament diferent. Si el primer tenia 6 anys, el segon ja ens remuntava gairebé a la preadolescència, ja estàvem més o menys als 11 anys d'edat. I després, a sobre, de sobte, va sortir un adult. La clavícula, tots sabeu que és aquest os d'aquí, però és un os molt interessant des del punt de vista dels arqueòlegs, perquè com que està tan sortit, al moment que hi ha el processament d'un cadàver, és dels primers ossos que les eines de sílex toquen quan es descarne el cos d'un humà. I aquesta clavícula va començar a sortir amb marques de tall. Són les restes d'un mateix occipital, aquí els he agafat el mollo d'un occipital d'un neandertal, val? Seria el foramen magnum, això aniria a la base del crani, val? Tenim això d'aquí, i els trossets que tenim són els dos extrems. Just a la zona mastoidea, que està molt a prop del que serien les meninges i que són uns elements, des del punt de vista paleoantropològic, molt interessants perquè, efectivament, els neandertals i els sàpiens, en aquest cas concret, els tenim molt diferents. La posició de les restes ha aparegut damunt d'un fogal, damunt d'un llit de cendres, és a dir, torna a posar-nos sobre la pista d'aquest processament, sobre la pista d'aquest processament humà. En realitat, ara mateix, el que ens estan indicant aquests caníbals o aquests processadors de cossos humans, perquè evidentment no tenim del tot cert que se'ls haguessin menjat, això sí, els van deixar trinxats, val? És que tenien un tractament específic de la mort, perquè almenys durant no sé quants anys podia haver sigut això, 4 individus van ser processats, no? Processats i gairebé molts d'ells cremats als fogars. Crec que Moià i el Moianès doncs, són molt afortunats perquè aquest espai, aquest entorn de les coves del Toll i les Teixoneres, doncs, ens segueixen explicant coses. Ara a Moià li ve un marron a sobre, això també estem acostumats, però és un marron de bon gestionar, que és què farem amb tot aquest material, què farem amb tot aquest coneixement i què farem per poder-lo no només lluir com a una qüestió turística, sinó que realment serveixi perquè hi hagi transferència entre especialistes, que no només d'una matèria, crec que això és tan transversal i tan global, que segur que altres investigadores i investigadors d'altres camps doncs, també en poden aprofitar,
Per tant, haurem de veure primer com gestionem tot aquest material, què pot tornar a mullar i amb quines condicions, i que un cop exposat que mullar ho tingui, doncs com serveix perquè aquesta transferència no només sigui en el món acadèmic i en el món científic, sinó també sigui per tota la societat que la pugui gaudir, pugui entendre i pugui aprendre.